La reforma al port d'Andratx està provocant conflictes d'interessos entre els afectats, entre pescadors d'Andratx i de Palma, entre comerciants d'una banda i l'altra del port, veïnats i usuaris del port. El projecte ha passat el període d'al·legacions sense queixes i els que ara hi estan en contra creuen que no s'ha donat a conèixer prou. Ports de les Illes Balears va pensar tornar al port pesquer d'Andratx, un dels més antics de Mallorca, la seva imatge original, i deixar un espai còmode per als pescadors. Això és desplaçar les barques de bou al seu emplaçament antic. Per fer-ho, el moll haurà de sofrir canvis. Una plataforma adossada ampliaria la zona per a les xarxes i els vehicles dels pescadors. També està previst ampliar la zona del far amb 20 metres quadrats per col·locar-hi una benzinera, útil per als pescadors i per a particulars. El canvi d'ubicació deixaria menys espai per als pescadors, suficient per a les barques de bou en dritxoles, però possiblement no tant per als de Palma, que hi solen amarrar alguns dies per anar als calats de gamba roja. També suposaria un canvi on actualment amarren els pescadors, ja que permetria en un futur la creació de dics amb nous amarraments per a barques recreatives. També afectaria terra i deixaria una gran zona verda on ara s'estenen les xarxes i els pescadors aparquen els vehicles. Els altres afectats són els negocis de primera línia i els veïnats. Alguns residents s'oposen a la reforma perquè temen perdre zona d'aparcament i la imatge de les xarxes dels pescadors, que asseguren que són un reclam turístic. Aquest projecte pot ser beneficiós pels pescadors, però en cap moment s'ha demanat l'opinió ni en els veïnats ni en els comerciants. Precisament el Partit Popular Andritxol demana que es paralitzi el projecte. Aleguen que s'ha fet d'amagat i que ampliar la plataforma al moll serà la fi del turisme al port d'Andratx. A vegades penses segurament si realment inclús els comerciants que se poden veure beneficiats, perquè també se xerra després per construir unes terrasses aquí davant, segurament si a la llarga no seran ells els primers perjudicats perquè la gent deixarà de venir. Els comerciants que es veurien afavorits per la reforma es constituïren en l'associació 926 i fa molts anys que ho demanen. Asseguren que el Partit Popular està en contra del projecte pels interessos personals de Jaume Porcell, el president del PP local i propietari d'un dels negocis que amb la reforma tindrien els pescadors just davant. En canvi, a l'altra banda de carrer, el projecte obri la possibilitat de crear noves terrasses on ara hi ha les xarxes. Si jo defens que tenir davant que meva és un encant tenir un jardí, doncs jo vull tenir jardí davant que meva. És a dir, els sectors que defensen l'encant turístic que tenen les barques doncs haurien d'estar contents que els aduguin davant que seva. Per l'Ajuntament, el projecte s'executarà com està publicat al BOIP, ja que no hi ha hagut ni una al·legació en contra i està consensuat.